Sabies que la tardor comença un nou cicle de la vinya? Aquest és el primer any que les vinyes del Mas La Plana es treballa en viticultura regenerativa. La llegendària finca de família Torres, al cor del Penedès, vol recuperar la fertilitat original i lluitar contra el canvi climàtic. Els sòls, amb el pas dels anys, amb una agricultura convencional, es van degradant. Amb aquest nou model d'agricultura el que ens permet és això, mantenir els sòls amb una fertilitat natural i aconseguir una qualitat en el raïm produït sense tanta intervenció. Per fer-ho calen dues coses: que les vinyes tinguin coberta vegetal tot l'any i que augmentin les 3 M's: matèria orgànica, minerals i microorganismes. En un bosc trigaria 100 anys, però la vinya s'ajuda plantant llavors així. Les plantes cobriran el sòl, les arrels esponjaran la terra i augmentarà la fertilitat. En uns anys el vi seguirà sent tan bo com sempre, però l'entorn serà encara més sostenible.